Dinamarca ha iniciat avui la reobertura d'escoletes infantils i escoles amb fortes mesures d'higiene i seguretat. Els alumnes i professors s'hauran de rentar les mans cada 2 hores i desinfectar 2 vegades al dia les juguetes i punts comuns. Els alumnes seran dividits en grups petits i l'activitat es desenvoluparà a l'exterior tot el temps que sigui possible. Segons les darreres dades oficials, Dinamarca ha registrat 6.876 casos positius i han mort 309 persones en la Covid-19. A Àustria, des del passat 16 de març, només obrien els comerços que oferien productes de primera necessitat, però des d'aquesta setmana ja ho poden fer les botigues de Manco de 400 metres quadrats i tots els comerços de bricolatge i jardineria. També els tallers mecànics i els túnels de rentat. No ho poden fer encara les perruqueries, els gimnasos ni els restaurants. Per altra banda, a partir de dia 1 de maig estaran permeses les activitats esportives a l'aire lliure. A Àustria queden prop de 6.000 contagiats d'un total de 14.325 positius. Han mort des de l'inici de la pandèmia 393 persones. La resta, més de 100.000, s'han curat.